Des de primera hora del matí, els comitès de defensa per la República han col·lapsat les principals xarxes viàries de les Terres de l'Ebre. A les 6 de la matinada, els CDRs han bloquejat l'AP7 a l'altura de l'Ampolla amb pneumàtics i les mateixes barreres de protecció de les carreteres. Els cotxes i camions s'han vist obligats a girar cua i desviar-se a l'altura de l'Ametlla de Mar i l'Aldea cap a la N340. I com a mesura excepcional, els camions han pogut circular per la Nacional fins que la circulació de l'autopista s'ha restablert. Al voltant de les 11:30 del matí, els CDR han passat de l'autopista a la Nacional, provocant més retencions a una circulació ja densa. A les 4 de la tarda, ambdós sentits de l'AP7 estaven oberts a la circulació, després que el servei de manteniment netegés les restes dels pneumàtics, vidres, llaunes, entre altres, i reparés la calçada. Per una altra part, altres carreteres secundàries del Baix Ebre s'han vist congestionades a hores puntes del migdia a causa del tall del CDR a l'Ampolla, provocant 10 quilòmetres de retenció des de Xerta en direcció Amposta.